Doncs res, molt benvinguts i ara anem a punt, anem a començar el conte i per començar el conte farem així una mica de màgia, posarem les mans en l'aire i ens la passarem pels cabells així com, ens la passarem per la cara, ens la passarem per el braç, ens la passarem per l'altre. I aquí comença la quarta part de la història del conte del lloc que no coneix ningú. En Yuri es va trobar que anant seguint aquella bola de cristall i aquesta bola de cristall que s'anava convertint en ponts quan en Yuri havia de travessar els rius o que es convertia en llit ben còmode quan en Yuri necessitava dormir, quan va arribar davant d'un palau, aquesta bola de cristall de cop i volta va desaparèixer. En Yuri es va trobar davant d'una porta i es va quedar una estona pensant això. Ei, què faig? Entro, no entro... Què faríeu? Vosaltres entraríeu? El cas és que en Yuri va decidir entrar. Bé, va trucar a la porta i de seguida el van rebre ni més ni menys que 3 donzelles, 3 noies molt boniques i molt simpàtiques. Hola, i qui ets tu? I què fas? I com és que has vingut a parar al nostre palau? Benvingut! I de seguida, per no atabalar-lo, li van donar menjar i el van deixar descansar. El cas és que, i aquí ve una cosa molt curiosa, que és que quan en Yuri, bé, li van demanar aviam si es volia dutxar, bueno, li van preguntar, i ell va dir que sí, i li van portar unes tovalloles netes. I quan li van donar aquestes tovalloles, en Yuri, recordant el que li havia dit la seva dona, va dir que no. Em sap molt de greu, però no vull utilitzar aquestes tovalloles perquè jo ja em porto una. I quan en Yuri va treure la seva tovallola, les 3 noies van quedar així com... Oh, ho has vist? Ostres, sí, ho he vist. I tu, ho has vist? Sí, ho hem vist. Escolta'm, perdona, aquesta tovallola, d'on l'has tret? I en Yuri els va comentar, aquesta tovallola me l'ha donat la meva dona i m'ha dit que la fes servir en el viatge. I aleshores les 3 noies es van mirar, uau, ho has sentit? Sí, ho he sentit. I tu? Sí. Escolta'm, saps que... Un moment. Hem d'anar a parlar amb la nostra mare. I diuen que se'n van anar i quan van tornar va venir la mare, una dona així com una mica gran. I la mare es va mirar aquella tovallola i quan va escoltar que en Yuri tornava a dir que aquella tovallola l'havia fet ni més ni menys que la seva filla, la mare de les 3 noies va dir, ostres, doncs tu ets ni més ni menys l'home que s'ha casat amb la meva filla. O sigui, que t'ha donat la tovallola aquesta és ni més ni menys que la nostra filla o les vostres germanes. Bé, es van fer una abraçada, es van estar explicant totes les aventures i com havia anat al casament i com és que es van conèixer. Bé, va ser una festa increïble. Enmig de tot això, però, en Yuri els hi va explicar. El meu viatge, què faig aquí? Doncs el meu viatge és una cosa molt curiosa, que els ara estan molt enfadats perquè es vol casar amb la meva dona i diuen que, jo què sé, està buscant una excusa per enviar-me a un lloc que sigui molt lluny i que no torni. Però aquesta vegada el que ha passat és que m'ha enviat a un lloc, o sigui, m'ha dit que anés a un lloc que no coneix ningú i que tornés amb allò que ningú sap, que ningú coneix. La mare i les 3 filles es van mirar així. Ostres, doncs em sap molt de greu, perquè aquesta història nosaltres no l'hem sentit. Però de cop i volta se'n va anar al balcó, va sortir al balcó de casa seva i va fer un xiulet i de cop i volta... Tots els animals del bosc i totes les aus van aparèixer allà sota el balcó. I totes, què manes? Per què ens ha cridat? Senyora, estem aquí a punt, què vol de nosaltres? I la mare els va dir, vosaltres heu sentit a parlar d'un lloc que ningú coneix? I sobretot, el lloc que ningú sap?
i totes les bèsties, i totes les aus. I piu, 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 piu. I estaven parlant entre ells i elles. I ningú de tots aquells animals que anaven per muntanyes i anaven per cels i ho volaven tot, ningú havia sentit d'aquest lloc, ningú coneixia el lloc que no coneix ningú. Aleshores, de cop i volta, els va deixar marxar. Marxeu. Aleshores, la mare va agafar ni més ni menys que el seu llibre màgic i... perquè també feia màgia. I de cop i volta van aparèixer 2 gegants. I... Què mana? Què necessita la Nostra Senyora? I ella els hi va dir, necessito saber si vosaltres coneixeu d'un lloc. Bé, farem una altra cosa. Mireu, em podeu portar a mi i en Yuri fins al mig de l'oceà? I tant, senyora, ara mateix. I diuen que els 2 gegants van portar en Yuri i la seva sogra, o sigui, la mare de la seva dona, volant fins al mig de l'oceà. Allà al mig, i es van quedar com volant, es van quedar suspesos ben bé allà al mig. I quan van estar allà al mig, la mare va fer així. I diuen que tots els animals de l'aigua, que tots els peixos es van anar apilonant, es van anar acostant, per parlar ni més ni menys que amb la mare, amb la seva senyora. Digui'ns, què ens ha cridat? Ordeni, mani. I el cas és que la senyora, molt majestuosa, els hi va preguntar. Vosaltres heu sentit a parlar del lloc que no coneix ningú i d'allò que ningú coneix o ningú sap. I els peixos i tots els animals de l'aigua es van quedar així com mirant. No n'hem sentit a parlar? No ho coneixem? I ja estaven marxant, quan de cop i volta, crac, va aparèixer una granota. Oh, crac. Escolti'm, senyora, un moment, que jo crec que ho sé. I era una bellota, una granota vella. Era tan gran aquella granota que quasi no podia ni parlar. Però, crac, que jo ho sé, senyora. Jo sí que he escoltat aquesta història. I jo sé anar-hi. I aleshores, la dama aquesta, la mare, va agafar la granota i amb en Yuri i amb els gegants i volant van tornar ni més ni menys que a Palau. I ja estaven a Palau quan la dama, la senyora, o sigui, la mare, li va preguntar a la granota, escolta'm, i tu saps anar-hi? I la granota, crac, i tant que hi sé anar, crac. El que passa, soc molt gran, crac, jo no crec que pugui fer-ho, crac. Em sap molt de greu. Però aleshores, la mare va agafar una gerra i va posar una mica de llet i va posar la granota dins i li va donar a en Yuri. I li va dir, Yuri, agafa aquesta gerra i la granota et conduirà fins a aquest lloc on ningú coneix. I diuen que es van fer abraçades, es van fer petons i estava molt content d'haver-se conegut. I en Yuri va continuar la seva història. I diuen que va anar caminant i dies i anys empeny i caminant i camina que caminaràs i camina que caminaràs i camina que caminaràs. Fins que de cop i volta, un dia, cansat, mort de gana, mort de set, en Yuri va arribar ni més ni menys que a la fi del món. I allà només hi havia ni més ni menys que una muntanya. I hi havia com una porta, una cova per entrar. Però el problema és que per arribar allà havies de creuar ni més ni menys que un riu. I era un riu gros, però estava ple de flames.
Hi havia tantes flames que era impossible travessar per cap lloc. I en Yuri es va desesperar, era com, no, però si ja ha arribat ara al lloc on ningú coneix, estàs aquí ja a la porta, mare meva, què puc fer? I aleshores la granota se'l va mirar, Yuri, moment, deixa'm sortir d'aquí, surt. I va sortir del gerro i va començar així. I la granota s'anava inflant. I s'anava inflant, fins que al final era tan gran com si fos un elefant. I quan estava així, li va dir en Yuri, puja sobre meu. I en Yuri, com va poder, va pujar sobre la granota, i la granota va fer, crac, crac, crac. O sigui, a la 1, a les 2 i a les 3. Crac, crac i crac. Diuen que van fer un salt que va poder creuar el riu. Però només creuar el riu la granota es va quedar desfeta, es va quedar cansada i es va anar quedant petita així com... I al final era tan petita com això. Ai, crac, Yuri, crac. Ja hem arribat. Ja has arribat al lloc on ningú coneix. Ara només et queda entrar per aquella porta. Vinga, fill, va, vés, crac, crac, crac. El cas és que Yuri... Ei, un moment que em descuidava això, la memòria. Ai, crac. Espera't, fill meu. Quan entris, has d'anar en compte que tot això és molt fosc. Però quan entris, crac, ves molt en compte, perquè entraran uns vellets. I tu has d'escoltar el que diuen i observar el que fan, d'acord? Perquè això és molt important. I ara ja estem arribant al final. I ara ja estem a punt d'acabar aquesta part. El cas és que Yuri va pujar a la muntanya com va poder. Va entrar per la porta i va caminar a les palpentes, perquè no s'hi veia, perquè tot estava fosc, així les palpentes és com així amb els ulls tancats. Bé, els tenia obert, però tot estava fosc, així com... I van entrant, fins que de cop i volta va trobar com un petit raconet on poder espiar i on poder escoltar. I al cap de res, es va sentir ni més ni menys que unes veus així com Asmat Basum! Asmat Basum! Vinga, obre la llum, vinga! I que comenci la festa! Vinga, posa a menjar i posa a beure! I es veu que la llum es va encendre d'aquella cova així... Plaix! I es va per a una taula així plena de menjars, i els ballets, i beguent, i quan van haver cantat, i quan van haver menjat, i quan van haver begut, perquè allà hi havia menjar per donar i per vendre, i hi havia beguda per donar i per vendre, i s'escoltava una música tan xula, que quan va parar i van deixar tota la taula d'esperada, van fer així, Asmat Basum, que acabi la festa, vinga, recollir. I diuen que de la mateixa manera que van entrar, van desaparèixer. I jo us pregunto, ja hem arribat al lloc que ningú coneix, però qui és l'Asmat Basum? Qui creieu que podia ser? I catacric, catacrac, aquesta quarta part, ara sí que sí, s'ha acabat. Què? Com ha anat? Poso comentaris i fem comentaris així de la sessió, aviam què tal, com us ha anat.